Doncs jo de Francesc Pujols tenia ja una notícia feia anys, perquè un amic que ja és mort, el Jaume Josa, em va regalar un volum del concepte general de la ciència catalana. Ell, el Josa, era científic. Era un científic, diguéssim, ortodoxa, en el sentit de que, així en la seva vida no tant, però en la seva feina sí, era un especialista en Darwin, concretament. I em va regalar aquest llibre. Això estic parlant de fa molts anys, potser fa 30 anys, o no sé. I jo fins llavors, la veritat, de Francesc Pujols només tenia un petit llibret que havia trobat als Encants uns anys abans, que era un compendi un anecdotari, però un llibret petit, de format així. I després un altre llibret també de poemes, també un petit llibre. I, bueno, l'anecdotari, en fi, hi ha unes anècdotes simpàtiques i tal, però la veritat és que jo no m'hi havia fixat massa gaire més en el personatge i els poemes tampoc m'havien cridat l'atenció especialment. Però quan en Josep va regalar el llibre, em va parlar ja una mica més d'en Pujols, va explicar una mica qui era i em va dir: aquest tio és molt interessant, està com un llum, és una cosa que val la pena, llegeix-te'l i tal. Jo me'l vaig llegir i la veritat em va començar a interessar allà, però tampoc no va anar la cosa gaire més fins també al cap d'uns anys que, com en Roger, que ha dit que va entrar en contacte amb l'associació, jo també havia contactat amb l'associació de Torres i en Donat i en Margarit i uns quants més. I llavors allà m'hi vaig començar a ficar. Vaig iniciar la immersió pujolsística o pujolsiana, o com es digui. I aquí sí que se'm van començar a encendre llumetes quan vaig començar a tenir més informació i més coneixement de primera mà. Van recomanar llibres i eren gent que ja portaven un camí fet i en sabien molt de la vida i miracles del nostre sant Francesc Pujols. Doncs hi vaig trobar de seguida unes connexions amb la teoria galàctica. La teoria galàctica és un punt de vista que pretén interpretar la realitat, però amb unes eines, diguéssim, que no són les estrictament pròpies del filòsof, perquè jo no en soc ni tinc la formació, ni el bagatge, ni les eines per fer-ho, sinó més aviat la del poeta o del líric, que és una mica el que jo em dedico. I amb en Pujols, doncs, amb la filosofia, amb el món, amb la manera de pensar de Pujols, doncs m'hi vaig sentir identificat perquè representava també, com la teoria galàctica, un punt de vista molt ample, molt obert sobre les coses, no? O sigui, principalment era antidogmàtica i antifonamentalista, per definir dos trets singulars que penso que també adornen la
visió del món de Francesc Pujols. O sigui, una espècie de visió de la realitat que conforma una sèrie de sistemes. Això és el principi galàctic, però que jo penso que també sintonitza l'obra pujolsiana, que interpreta el món com una sèrie de sistemes variats, diversos, que conviuen i s'interpel·len i es interconnecten entre ells dintre d'una unitat superior que és la galàxia. La galàxia, i que al seu torn aquesta unitat superior està repetida i també a una altra escala i una altra magnitud també es pot interconnectar amb altres galàxies, tot fins a arribar a una unitat definitiva que seria l'univers. És a dir, un principi de relativització de les coses, de les idees, i d'aquí doncs ve també aquesta vessant molt pujolsiana i que a mi també em va atraure des del principi, que és la ironia entesa com una distància amb les idees i amb la realitat. La ironia com una destil·lació del sentit de l'humor, el sentit de l'humor com una destil·lació de la vida intel·ligent. Bé, doncs, tots aquests ingredients, i alguns més, per descomptat, eren els que jo hi trobava que corrien paral·lels a la realitat galàctica o a la interpretació galàctica i Pujols. I llavors tot això es resumia en una espècie de síntesi que seria la visió per sobre de les interpretacions dels canals inferiors de relació amb el món, com són els sentits, com són bàsicament els nivells de la intuïció, del sentiment i de la raó, per buscar aquesta mescla fecunda que seria la visió per sobre d'això, el qual donaria aquest panorama global de les coses i de la realitat per tal de fer-ne una interpretació més rica i, en tot cas, molt més interessant que no pas la dels propis sistemes de per se. Tot això és el que em va interessar i em segueix interessant de Pujols, tot i que jo no soc un expert ni molt menys, i en fi, simplement tot el personatge m'atrau, m'interessa i penso que és un personatge molt singular, un personatge únic o que, en fi, no sé, com deia ell, de les tortugues que hi havia allà al jardí de l'Ateneu mirant-les, deia, diu, de coses així ara ja no se'n fabriquen. Doncs no sé si se'n fabriquen de Pujols ara, però si se'n fabriquen deuen ser pocs perquè jo no en conec. És allò com la visita